abans de començar, acabo de gravar el vídeo i m'acabo d'adonar que se sent molt ocells i una sirena de les del mar, no de Nino, però bueno, que ho sento. Espero que us agradi el vídeo. Hola a tothom. Bueno, avui vinc amb el meu segon vídeo, crec, perquè el primer encara no l'he penjat i el vaig gravar crec que fa 2 o 3 mesos, així que no passa res. Avui estic aquí amb les plantes de la meva mama al meu balcó per parlar d'un tema que porta temps dins meu, vale? És el tema de la roba que porten les noies barra la roba que porten els nois. Per l'Instagram, a la part aquesta d'Explora, que et deixa veure fotos que t'interessen, em surt molt sovint això de ¿qué tipo de bikini tienes que llevar? O ¿qué tipo de pantalones te favorecen para tu culo? O no sé qué. A ver, o sigui, són pures tonteries. Jo estic super a favor de la comoditat, és a dir, tu has de portar alguna cosa amb què et sentis còmode, tan còmode físicament, perquè, jo què sé, si per tu és còmode portar un pantaló que et va molt apretat, doncs posa tal perquè et serà còmode, però per mi no ho és. Llavors, posa el que et faci sentir còmode i el que et faci sentir còmode també rotllo per dins, saps? Com te sentis còmode sortint al carrer. Però no facis puto cas de ay, si tienes esta forma, te tienes que poner este bikini porque te va a favorecer más. ¿Favorecer en què? O sigui, tot el que tens és maco. Llavors, és una puta tonteria fer creure a la gent, o jo què sé, o sigui, tothom que està mirant Instagram, que si jo tinc, jo què sé, si tinc el cul molt pla, m'hauré de posar tal bikini perquè se'm figuri que tinc el cul més gordo, no sé què. No, o sigui, posaré el bikini que a mi m'agradi perquè té un estampat maco, perquè té, jo què sé, perquè té qualsevol cosa i perquè m'agrada. Ho veig molt tonteria, això de dir, no, tu has de portar això perquè no sé quantos. No, posa el que t'agradi, o sigui, jo què sé, o sigui, em compro roba 50 talles més grans que les meves perquè m'agraden, perquè m'agrada com queda. Em puc comprar després roba així més, jo què sé, posa el que et surti d'allí i no passa res. I que no et faci vergonya portar el que t'agradi, perquè jo, per exemple, aquest any he començat a portar els pantalons aquests amples, els Mom Fit, que vosaltres sabeu lo còmode que és. O sigui, jo vaig per la vida feliç i m'agrada que ho són i no em fa vergonya que ningú més els porti. A veure, s'han posat de moda, però ja no tant. Però me'ls poso perquè m'agrada veure'm així, m'agrada... O sigui, em sento molt bé portant el que m'agrada, saps? I convido a tothom, a tots els noies, que us poseu el que us surti de la pepa i que no passa res. I ja està. Un petó.